La Generalitat de Catalunya i les entitats municipalistes fan front comú per reclamar a l'Estat que inverteixi a la xarxa de Rodalies i que ho faci ja. El Departament de Territori i Sostenibilitat, l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona han signat un manifest que es farà arribar a tots els consistoris en forma de moció perquè el puguin subscriure als respectius plens. La iniciativa és un pas més a la via judicial oberta pel govern català, que ja ha presentat un requeriment previ a DIF perquè compleixi amb les seves obligacions de mantenir la infraestructura ferroviària en condicions. Es tracta d'un pas previ a la interposició d'un recurs contenciós administratiu davant de l'Audiència Nacional per inactivitat de l'administració. El que necessitem és inversió en majúscules i aquesta és la base d'aquest manifest que hem plantejat avui. Volem que hi hagi aquest compromís d'inversions i volem el traspàs de totes les competències sobre les infraestructures ferroviàries a la Generalitat de Catalunya. Volem recursos i volem poder polític. Si això no ho podem fer negociant, hem decidit obrir una via judicial per garantir aquestes inversions. Rull ha insistit que calen respostes i solucions immediates davant la inacceptable caiguda de la puntualitat a causa de la severa manca d'inversió. El conseller ha concretat que dels 4.000 milions del pla de Rodalies només s'ha executat un 10%, dels 306 milions d'actuacions prioritàries únicament el 2%, i del que Adif va pressupostar l'any 2015 només s'ha executat un 25%. El text de la moció insta l'Estat a realitzar amb caràcter urgent les inversions per desactivar les limitacions temporals de velocitat per garantir un servei digne als usuaris. A més, el manifest insta la Generalitat a no acceptar cap canvi en els horaris de Rodalies que empitjorin els temps de viatge si no es disposa de la informació detallada sobre els motius, de la inversió concreta que es durà a terme i de la data en què es preveu recuperar el temps del viatge. L'Ajuntament i l'Incasòl permuten uns locals per equipaments per uns terrenys dedicats a habitatge assequible. Gràcies a la permuta, l'Ajuntament adquireix 4 locals situats a la carretera de Matadepera i l'Incasòl construirà una promoció de lloguer assequible. L'alcalde Jordi Ballar i el director de l'Institut Català del Sòl, Damià Calvet, han signat aquest divendres l'acord pel qual es permuten uns locals propietat de l'Incasòl per uns terrenys que pertanyen al projecte de reparcel·lació del Pla de Millora Vapor Cortès Polígon 1. L'acte ha tingut lloc a l'Ajuntament i ha comptat també amb l'assistència del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. En concret, es tracta dels locals situats als números 321, 323, 325 i 327 de la carretera de Matadepera. El consistori tenia la seva cessió d'ús i amb el conveni els adquireix definitivament. Aquests locals estan qualificats com a equipaments cívics. Per altra banda, l'Incasòl cedeix en ús una part d'aquests espais a l'associació Avant, Vallès Amics de la Neurologia. Com a resultat de la permuta, l'Institut Català del Sòl rebrà uns terrenys amb qualificació d'aprofitament residencial lliure. Aquest solar té un valor equivalent al de l'immoble objecte de transmissió. Es tracta d'una parcel·la que forma part del projecte de reparcel·lació del Pla de Millora del Vapor Cortès. El solar en qüestió té una superfície de gairebé 740 metres quadrats, on l'Incasòl hi projectarà una promoció pública d'habitatges en règim de lloguer assequible. El ple del Consell Comarcal de la Vallès Occidental ha validat els treballs de redacció del nou programa d'actuació comarcal pel període 2016-2020, l'anomenat PAC. Es tracta del full de ruta de l'acció política i tècnica del Consell Comarcal. També marca les directrius del Consorci per a la Gestió de Residus i del Consorci de Turisme. El proper pas és el trasllat d'aquests treballs al Consell d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental, que haurà d'aprovar-lo. Per aconseguir aquesta llum verda, el programa s'està elaborant buscant el màxim consens. El document aposta per impulsar noves formes d'abordar les polítiques comarcals i per contribuir a la millora de la gestió existents. Per adaptar-se a les necessitats territorials del PAC, es concep com un document viu, dinàmic i obert.
Aquest programa és fruit de l'anàlisi de les necessitats de la comarca i de les oportunitats de futur del territori. És per això que es posa especial atenció a les preocupacions i demandes que des dels ens locals es determinin com a elements comuns de les polítiques supralocals i comarcals. El PAC parteix d'una estratègia compartida per les administracions locals. També es nodreix dels diferents treballs realitzats per l'Observatori Comarcal en el marc de l'Estratègia Europea 2020. Continua el procés de participació perquè la ciutadania elabori el Pla d'Acció Municipal de 2017, també conegut com a PAM. Aquest dilluns s'ha celebrat una nova sessió informativa. El Centre Cívic Alcalde Morera ha acollit l'Audiència Ciutadana de l'Àrea de Drets Socials i Serveis a les Persones. A la sessió hi ha participat la tinent d'alcalde, Rosa Maria Rivera, a més de regidors i regidores de l'àrea. Ha estat la tercera audiència que se celebra dins del PAM. Es tracta d'un procés participatiu en què la ciutadania és la protagonista i pot assenyalar quines són les seves necessitats i prioritats i quins són els temes que més li preocupen. L'objectiu final és elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció de govern dels propers anys. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Terrassa posa en marxa el procés de participació perquè la ciutadania elabori el Pla d'Acció Municipal de l'any 2017, que servirà com a prova pilot d'un projecte de participació innovador. La Comissió Política de Qualitat Democràtica, formada per tots els grups municipals, ha dissenyat una metodologia de participació que s'incorpora de manera estable a l'elaboració dels PAM que han d'acompanyar els pressupostos municipals. Les properes audiències públiques del PAM seran al setembre. El dia 13, el Centre Cívic Avalí Estranger acollirà la de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. El dia 15 se celebrarà la de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany. Totes dues seran a les 7 de la tarda. L'Ajuntament de Terrassa està duent a terme obres de reforma a l'skatepark de Sant Llorenç per tal d'adequar-lo a les necessitats dels usuaris. Durant els dos mesos que es preveu que durin les obres, es portaran a terme diverses modificacions a partir de les peticions que han adreçat al consistori les persones que acostumen a utilitzar aquestes instal·lacions. Entre les actuacions incloses al projecte, destaca la construcció de dos elements que multiplicaran les possibilitats de maniobres als usuaris. D'una banda, una tarima amb 5 graons, element habitual en molts skateparks, i d'altra, un altre element típic d'aquests equipaments. Es tracta de dues rampes enfrontades amb un espai de separació d'un metre entre les dues. També està prevista l'eliminació de part dels murs que hi ha a la part central per tal de guanyar espai per patinar a la zona interior. Finalment, s'aprofitarà l'actuació per realitzar una reparació general del paviment als punts on s'ha fet malbé per la utilització. Els treballs s'han encarregat a l'empresa Eurocatalana Obres i Serveis per un import que supera els 24.000 euros. L'skatepark de Sant Llorenç està situat a la cruïlla de l'Avinguda del Vallès i al carrer del Montcau. Es va crear el 1995 i l'any 2013 va ser remodelat. El conjunt d'elements abasta una superfície d'uns 1.100 metres quadrats. El Centre Excursionista de Terrassa ha acollit aquest dilluns la presentació del llibre Amb el català fem pinya, una publicació impulsada per la Plataforma per la Llengua que recull l'experiència de 14 persones nouvingudes en el seu procés d'arrelament a la nostra societat. Es tracta d'una sèrie de testimonis de procedències molt variades, els quals resideixen actualment en diferents punts del domini lingüístic català. Un projecte que posa en relleu el rol primordial que les associacions poden exercir com a espais d'aprenentatge de la llengua catalana i d'integració social. Que ells siguin referents per a altres persones, als seus col·lectius, perquè vegin, no, que aquesta integració en un entorn o aquesta integració en un barri a través d'aquestes entitats doncs pot servir, no, com a eix vertebrador en aquest entorn més proper. Un dels 14 protagonistes és el senegalès Al Hosseinu. Resident a Terrassa des de fa 5 anys, el seu interès per aprendre el català el va portar al Centre de Normalització Lingüística. Actualment, després d'un temps d'aprenentatge amb el suport d'una parella lingüística, aquest jardiner de 41 anys es comunica amb facilitat tant a la feina com en qualsevol altre tipus d'entorn. Un exemple del seu arrelament és la seva participació en la companyia de teatre Punt i Seguit, a través de l'obra Lampedusa. Per aprendre català no és difícil per a mi, perquè com que jo parlo francès, és una llengua més fàcil per a mi. I vaig
estudiar molt, molt dura para arribar a parlar el català. Però com que jo tinc una parella lingüística que m'ajuda molt, és això que sempre em facilita les paraules. A banda del català, el llibre inclou 7 llengües més, que són l'àrab, el romanès, l'anglès, el wolof, el mandica, el francès i el castellà. Els responsables de la iniciativa valoren l'experiència de forma molt positiva i no descarten realitzar-ne una segona edició. La Diputació de Barcelona ha presentat el projecte Vies Blaves, una iniciativa que neix amb l'objectiu de fer transitables els 300 quilòmetres de recorregut que hi ha a les lleres dels rius Llobregat, Anoia i Cardener. El projecte és pioner al sud d'Europa i implica 65 municipis que sumen més d'un milió d'habitants. L'objectiu és recuperar o construir un seguit de camins entrellaçats entre si als marges d'aquests tres rius i que han de servir per fer trajectes a peu, en bicicleta o a cavall per diferents indrets amb un gran atractiu patrimonial i natural. Uns trajectes que serviran per potenciar l'activitat turística i esportiva a les diferents comarques de Barcelona implicades, com el Vallès Occidental, el Baix Llobregat, el Bages, el Berguedà o l'Anoia. Fixin-se la potència, el munt de municipis, la gran ambició que hi hem posat, però també la seguretat de que aquest és un projecte d'inspiració europeu i fins i tot li diria en alguns casos dels grans park trails americans. Jo tinc la sensació que amb aquest projecte estem aconseguint fer del nostre país un territori amable, un territori sostenible, un territori que reconeix el seu patrimoni. Utilitzem justament l'urbanisme per acostar el medi ambient a la gent. Aquest és, diguem-ne, l'esquema bàsic de treball. Estem parlant d'un projecte molt potent, estem parlant d'un projecte que és inèdit al sud d'Europa. És a dir, 300 quilòmetres d'itineraris per a vianants i bicicletes habilitats per seguir el curs de tres rius, això no passa enlloc més en el sud d'Europa i, per tant, des d'aquesta perspectiva nosaltres en volem ser pioners. El primer pas per dur a terme el projecte Vies Blaves serà l'aprovació per part de la Generalitat d'un pla director urbanístic que doni seguretat jurídica a tots els municipis afectats. Un cop aprovat el pla, d'aquí a un any es procedirà a licitar les obres perquè puguin començar a principis de l'any 2019 i s'acabin un any després. El projecte compta amb un pressupost de 25 milions d'euros. Per exemple, aquí hi ha una foto i la persona ha de definir en aquesta foto què identifica, quines emocions identifica. Aquesta és una de les conclusions de l'estudi de la doctora Badia de la Unitat de Trastorns de Conducta Alimentària. La seva tesi ha valorat la intel·ligència emocional de persones afectades per trastorns alimentaris en comparació amb persones sanes. Els resultats evidencien les mancances en l'àmbit de la comprensió emocional que pateix el grup amb aquesta patologia. Vol dir que són persones que tenen menys habilitats emocionals, no? A l'hora d'identificar les seves emocions, enfrontar-se a situacions determinades del dia a dia, no? Les persones que tenen més intel·ligència emocional es manegen millor perquè s'enfronten millor a les dificultats del dia a dia, no? Les persones que tenen dificultats per identificar com se senten i tenen dificultats per regular les seves emocions tenen un ajust personal i social pitjor. Els resultats de l'estudi mostren, de fet, un perfil emocional similar al d'altres poblacions amb patologies psiquiàtriques en les que també s'observa un pitjor rendiment pel que fa a la intel·ligència emocional. Però les persones amb trastorn alimentari, que són persones doncs, que ja tenen una sèrie de conductes de risc, no? Que alguns autors pensen que estan relacionades amb un intent de gestionar les emocions, doncs ja són persones que tenen una sèrie de mancances i de dificultats. Llavors nosaltres pensem que el fet de que la persona estigui en un moment de la malaltia en què estan més descompensats també fa doncs, que aquestes habilitats estiguin més mermades. No? Les dades i conclusions de l'estudi s'estan utilitzant per l'avenç en la recerca sobre les competències emocionals de les persones. La Gemma Valls és ginecòloga i directora mèdica del CEFER. En aquesta clínica es realitza la reproducció assistida, que de moment ho han fet a unes 16 pacients, la majoria provenents de l'Àfrica. Espanya és pionera en aquesta tècnica i per això moltes parelles venen al país per quedar-se embarassades. Tot i així, la llei prohibeix algun dels aspectes més curiosos de la reproducció assistida. Tenim pendent aquí a Espanya és l'úter de lloguer, que està prohibit,
per pena, o sigui, la nostra pena. Els pacients nostres han d'anar als Estats Units o a Ucrània o a altres llocs. I la selecció de sexe. No, ho fem cada dia, un diagnòstic genètic dels embrionets, pel que sigui, podem veure el sexe, però no podem seleccionar el sexe dels embrions. Als Estats Units és legal i aquí a Espanya no. Són els dos únics temes que no són legals, però ho sabríem fer i que seria una gran sort que el dia de demà ens ho deixin fer. El tractament és de 10 a 15 dies. S'han de fer controls diaris de 5 a 10 minuts durant aquests dies i les clientes aprofiten per fer turisme, ja que poden fer vida normal. Per això la majoria de parelles que opten per una reproducció assistida trien una ciutat que tingui més oferta turística, com Barcelona o Tarragona. Realment l'extracció d'òvuls són 10 minuts i potser a la clínica s'estan un parell d'hores i ja està, ja se'n van. O sigui que realment poden fer turisme durant el tractament, com que se'ls diu que han de fer vida normal, poden aprofitar per fer turisme i només necessiten els 5 minutets cada 2 o 3 dies per fer-se l'ecografia i les 2 horetes el dia que se'ls treu els òvuls. Realment l'extracció d'òvuls se fa en 20 minuts, ¿vale? Però les deixen a la clínica, les deixem un parell d'hores i d'allí ja se'n van. Aquell dia sí que els diem que facin repòs i on se'n van a l'hotel a fer repòs aquell dia i ja està. La clínica de Lleida rep pacients que fan la fecundació in vitro, inseminacions i recepció d'òvuls de donants. Cristian García serà el primer capità del Terrassa Futbol Club. Així ho ha decidit la plantilla, just abans de començar el 6è entrenament de la pretemporada. No és habitual que un nouvingut agafi la capitania de l'equip, però el cas de Cristian és especial. El lateral agrenc, procedent del Tenerife, ja va defensar la samarreta vermella durant 6 anys, entre el 1999 i el 2005. A més, Cristian combina l'experiència al club amb l'experiència al futbol professional. És el quart jugador amb més partits disputats a segona A i el tercer futbolista amb més titularitats, 372, en aquesta categoria. La plantilla també ha escollit la resta de capitans. Són Andrés Borges, Juan Pablo Mantini i Raúl Torres. D'altra banda, el Terrassa ha arribat a un acord amb Temesa per facilitar el desplaçament dels aficionats al camp en dia de partit. Des d'una hora abans de l'inici del maig fins una hora després, els socis del club podran fer ús de qualsevol línia de forma totalment gratuïta. Per fer-ho, només hauran de mostrar el carnet de soci i el DNI. Aquest avantatge ja serà efectiu diumenge que ve, quan el Terrassa rebrà a les 7 del vespre el Sant Feliuenc en la primera ronda de la Copa Catalunya. El primer equip del centre parroquial Sant Cristòbal ja ha posat en marxa la maquinària de cara a una temporada il·lusionant. Després d'aconseguir l'ascens a primera catalana amb un brillant final de Lliga, el conjunt de Can Anglada afronta el repte de mantenir la nova categoria amb un bloc que presenta importants novetats. Una de les més destacades és la del nou entrenador, Oliver Vallabriga, que substitueix a Quique Castro, després que aquest marxés al Terrassa Futbol Club 1906 per decisió personal. Vallabriga se sent satisfet amb el nivell de la plantilla dins de les possibilitats del club. Bueno, el principal objectiu era mantindre els jugadors de l'any passat, la base, no? Són 8 o 9 jugadors que continuaran i després pues, bueno, fitxar el que resta, no? Una miqueta ens hem basat sobretot en el pressupost, és un pressupost limitat i sobretot amb la filosofia del club, que són jugadors joves, que siguin de Terrassa, que siguin d'aquí, que poden jugar, donar-li l'oportunitat de jugar en una bona categoria a un club de la seva ciutat, que no es tinguin que marxar fora. La confecció de la plantilla respon en gran part a l'acord assolit el passat mes de març amb la Unió de Futbol Base Java i Terrassa per donar continuïtat al futbol formatiu de la ciutat. D'altra banda, Oliver Vallabriga, que l'any passat va entrenar a l'Avià també a Primera Catalana, assegura que en aquesta categoria tots els rivals són de gran exigència i indica que adaptarà el dispositiu tàctic a les característiques dels seus jugadors. Bueno, l'estil de joc té que ser competir. Nosaltres tenim una idea, però després tenim que veure els jugadors també i buscarem entre tots la idea que millor li vagi als jugadors. No som un entrenador de tenir una idea fixa i, bueno, tinc la meva idea, però després tenim que veure els jugadors, com s'adapten, com no, què serà el millor que podem aportar i al final que el que decidim sigui el millor per l'equip. Per la seva part, el president de l'entitat, Miguel Ángel Moreno, expressa la seva satisfacció per haver recuperat la categoria perduda ara fa 2 anys. Bueno, para San Cristóbal y en especial para mí significa volver a la categoría que ya bajamos hace 2 años.
y significa, pues bueno, quieras o no quieras, jugar en Primera Catalana, un equipo de barrio, jugar ante equipos con pueblos, ciudades y todo, pues eso es un orgullo para Terrassa y para el barrio. Enquadrat al grup 2 de la Primera Catalana, el Sant Cristóbal debutarà el 4 de setembre al camp del Reus Deportiu B. Pel que fa a la pretemporada, l'equip de Vallabriga disputarà el seu primer partit contra el Sabadell B, de tercera divisió. Aquest amistós es jugarà diumenge a 8:15 de la tarda al Municipal de Can Anglada. L'equip juvenil de la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa ha començat aquest dimarts la pretemporada per preparar el segon any consecutiu jugant a la Lliga Nacional. Una irregular segona volta en la temporada passada va fer que el conjunt agarenc no pogués retornar a la divisió d'honor. Per ser competitiu, el Jabaquí ha confeccionat un equip amb jugadors de la casa i 7 incorporacions noves, destacant el retorn al club d'Adrián Gómez Picón, que en les últimes temporades ha estat al Futbol Club Barcelona, i Marc González, de l'Espanyol. També s'incorporen 2 jugadors procedents del Sant Cugat, 2 del Can Rull Tronchoni i un del Sant Andreu. Dani López és l'entrenador. Es marca com a objectiu inicial la permanència, sense descartar altres opcions. L'any passat ens vam quedar a les portes, vam fer una gran primera volta i al final, a última hora, ens vam quedar, no?, amb una mica la sensació de que se'ns havia escapat a última hora, no? A veure, l'objectiu és anar partit a partit. Com he dit, és una plantilla molt jove i primer de tot ens hem d'adaptar. A partir d'aquí ens anirem marcant fites i objectius a poc a poc. El primer macroobjectiu, per dir-ho d'alguna manera, és la permanència. A partir d'aquí anirem sumant, però hem de ser realistes, hem de tenir els peus a terra i hem d'anar partit a partit. Dani López s'estrena en el càrrec com a tècnic del primer equip del Jabaquí després de passar per les categories inferiors del club. No amaga que per a ell és un repte entrenar el juvenil de Lliga Nacional. Bueno, és un repte perquè porto molts anys en el club, serà la meva 10a temporada en el Jabaquí i bueno, he passat per totes les categories, infantil preferent, divisió d'honor, cadets, juvenil preferent i bueno, evidentment, doncs el repte de tot entrenador que està en el Jabaquí i que s'estima el Jabaquí és poder portar el juvenil A, està clar. El Jabaquí debutarà el 28 d'agost en partit oficial. Serà el 9 Congost contra el Manresa en la primera jornada de la Lliga Nacional Juvenil. Abans i durant la pretemporada disputarà un total de 8 partits amistosos, el primer d'ells aquest dissabte al camp del Mollet. ...104.403. Aquest és el nombre de visitants que ha registrat el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya durant el 2015. Una xifra que representa un increment de públic d'un 15% respecte a l'any anterior. Aquest nombre registrat és el més alt en els 31 anys d'història d'aquest equipament museístic. El NACTEC encapçala així el rànquing de les visites a museus i col·leccions de la província de Barcelona, excloent-ne la capital. Són dades que s'extreuen de la publicació Estadístiques de Turisme 2015, Barcelona, Ciutat i Entorn, editada per l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona i el Consorci de Turisme de Barcelona. El Museu de la Ciència el segueix el Museu del Cau Ferrat de Sitges, que durant l'any passat va rebre 99.800 visitants. Un altre equipament de Sitges, el Museu de Maricel, ocupa la tercera plaça a la llista amb gairebé 77.000 visites. En el cinquè lloc del rànquing hi trobem el Museu de Terrassa, que ha rebut la visita de 65.600 persones el 2015. El Museu de la Ciència i la Tècnica és un dels 3 museus nacionals reconeguts pel Parlament de Catalunya.